Les tasques d'enderroc ja s'han executat al 100%. Ja no queda res de la plataforma per enderrocar. Recordem, eren 150 metres de longitud i 12.000 tones de formigó que hem retirat. Suposo que a vostès ja els hi passa com a nosaltres, que ja ens costa imaginar com era aquest espai amb el conegut com Mamotreto, i això és una bona senyal. És una senyal de que la ciutadania tenia ganes de veure aquest espai recuperat per el litoral, recuperat per la ciutat. Amb les màquines que vostès veuen aquí es realitza la separació del metall gros del formigó i tot seguit el formigó i la resta de materials són transportats a la seva planta de tractament, que està ubicada a Calafell, que també visitarem un dia per veure com fan aquesta valorització d'aquests materials, per tal de triturar aquest formigó amb un molí i convertir-ho en àrids de gramatge diferent i ser reaprofitats i transformats en nous materials de construcció. Bueno, inici fi d'obres, això és el que hem de parlar amb el Ministeri, no? Però sí que és veritat que l'important és tenir el projecte i el mentrestant, no? El que nosaltres no volíem, que això sí que ens preocupava, era que fins que s'executi aquesta renaturalització, que pot ser més costosa i més laboriosa del que pot semblar, no? Perquè la cimentació que hi ha de ciment de l'antic Mamotreto és una bestiesa, és una barbaritat, és que pugui ser un espai utilitzable, no?, per a la ciutadania. Així que ara el que volem és, abans de l'estiu, tenir aquest projecte i després l'execució, òbviament, anirà en base a aquest projecte executiu, que ho avançarem en pic tinguem aquesta informació. Retornem a la ciutat una part important del front litoral urbà, a la vegada que el preparem i lluitem activament enfront de l'emergència climàtica. Recordem tots nosaltres com la regressió de la sorra en aquesta part de la platja era molt preocupant, a part d'un canvi de corrents, fins i tot al mar, i aquestes obres també han d'ajudar i estan absolutament alineades amb aquesta lluita i aquesta adaptació al canvi climàtic, que és una obvietat.